bolero composat per Antoni de l'Asunción, dedicat a una parella, Manuel i Anna, el dia del seu casament. A la Fira de Tots Sants, que és una obertura del compositor Francisco Valor Llorens, i que va ser encarregada per l'Ajuntament de Cocentaina en la inauguració de la Fira de l'any 2011 i s'ha convertit en l'himne d'aquest esdeveniment comercial i cultural. I per últim, la Manta al Coll, però en una versió d'Antoni de l'Asunción, que també va composar per concloure un espectacle que es dia Dolç Berlanga. I era un espectacle homenatge al cineasta valencià Luis García Berlanga en l'any del centenari del seu naixement. I és que aquesta melodia tan nostra és la que sona mentre apareixen els crèdits en la pel·lícula Todos a la cárcel. En tots vostès, el director de l'escola d'Alzira, Ximo Borràs.